Avui, dia 9 d'octubre, pel matí arribarem als 15 graus amb núvols. Pel migdia farà un temps de 26 graus amb el sol clar. I al vespre baixaran les temperatures fins als 22 graus amb intervals ennuvolats. Per demà, dia 10, tot el dia estarà ennuvolat. I pel vespre pot ser que deixi alguna ruixada. El dissabte pot ser que hi hagi alguna baixada de temperatura al matí i arribar fins als 10 graus. Però al migdia la temperatura canviarà i arribarà als 23 graus. El diumenge 11 d'octubre el temps, si fa o no fa, s'assemblarà al dissabte. Encara que pot haver-hi alguna llampegada o tornada pels voltants del migdia. El passat divendres, dia 3, van tenir una visita al cens cardaner. Va venir el Marc, es van reunir tots els alumnes de tercer d'ESO i va fer una petita xerrada sobre la discapacitat, ja que ell va quedar invàlid en un accident de moto fa uns quants anys. Tots els alumnes es van quedar molt sorpresos perquè a més feia competicions amb rally i tots els problemes que tenia. El dilluns dia 6 va venir un equip que tracta amb la gent discapacitada tant física, mental com sensorial. Després de la xerrada que ens van fer sobre això, el seu dia a dia i la seva experiència que havien tingut, ens van fer Ara us direm la posició de la Lliga. Barcelona, 16 punts. València, 14. Atlètic de Madrid, 14. Sevilla, 12. Madrid, 12. Celta, 12. Villarreal, 8. Eibar, 8. Rayo Vallecano, 8. Almeria, 8. Granada, 8. Espanyol, 6. Málaga, 6. Getafe, 6. Real Sociedad, 5. Athletic Club, 4. Deportivo, 4. Elche, 4. Levante, 4. I Córdoba, 3. Ja ha arribat al FIFA 15, el joc per l'Xbox 360, PlayStation 3, PlayStation 4 i Xbox One. Hola, avui us presentarem les notícies dels esports. Marta substituirà a Ramos a la selecció espanyola perquè el diumenge va tenir una petita lesió. També Piqué té lloc assegurat a la selecció. Tothom confia en ell. La selecció espanyola femenina de bàsquet va quedar segon com els Estats Units. I també los Chicos Bull va caure derrotats amb l'estreno de Pau Gasol i Nikolai Mirotic.